Molt bon dia a tothom, què tal? El meu nom és Toni Zamora i avui els presentaré la unitat temporal 3 que hem treballat els alumnes de disseny. La unitat temporal 3 s'ha basat en agafar un objecte i transformar-lo de manera que perdi la seva funcionalitat, és a dir, l'objecte impossible. Començarem donant alguns exemples, com per exemple el primer que podem observar aquí, que és un raspall de dents, el qual la seva funcionalitat de rentar-se les dents ja no la té, perquè té això d'aquí, el qual no permet que es rentis les dents. Tenim aquí una tassa la qual la seva ansa està per baix. Això fa que no sigui del tot còmode i no puguis agafar l'ansa pel costat. Una altra de les funcions és un raspall de dents, el qual té escuradents aquí. Això fa que a l'hora de rentar-te les dents no puguis. Després tenim aquí un rotllo de paper de vàter, el qual el paper està molt descompost i no té la seva funció perquè no pots agafar-lo. Aquí tenim un rellotge el qual és de bojos, el títol ho diu aquí, el qual té totes les agulles mal col·locades i no diu mai l'hora. Després, per aquí tenim un quadern de dibuixos, el qual no pots fer, una agenda, el qual no pots escriure ni fer res perquè no té la seva funcionalitat, no pots apuntar ni escriure res. Aquí tenim un llibre, el qual és inllegible perquè no saps quines pàgines són i no pots llegir res perquè és un arbre. Això serviria per decorar la teva casa. Després tenim un regle molt descompost, el qual no pots fer una línia recta. Aquí te desquadraries, aquí encara, però seria molt petita. Després aquí tenim una ampolla que està a mitges i que no té cap funció. Després aquí tenim un pinzell, el qual la seva funció s'ha desaparegut, ja que no pots pintar res. Aquí tenim una espècie de carregador per mòbil una espècie de carregador inalàmbric de mòbil, el qual ja no funciona. Després més endavant ens trobem amb una raqueta de ping-pong, la qual no té la part per fer això. Això serviria més per fer una mica de breakdance o el que sigui. Després aquí tenim unes ulleres de sol, el qual no té la seva funció perquè si jo ara mateix me les provo, em clavaré aquests dos tornillos. I no volem que em faci mal als ulls, jo vull seguir veient. Aquí tenim una cullera, la qual la seva funció també ha perdut, ja que no pots agafar, està totalment recta i a part d'això té això. Després tenim un got de plàstic, el qual té forats i perd la seva funció, en el sentit que si tu poses aigua, l'aigua marxarà per aquí baix. Per aquí tenim un desodorant, el qual aquest desodorant ha perdut la seva funció, perquè ara mateix no pots fer res. No té ni la boleta i aquest tubo, a l'hora de posar-t'ho aquí, et faràs molt mal. I no volem que et facin mal les axiles. Després aquí tenim una ampolla d'aigua, la qual no serveix per res, perquè si tu ho obres et carreguis tot el que ve a ser el deixonses i després aquí té un forat que si tu obres això et carregaràs tot això i serà un bucle tot constant. Després més endavant podem observar allà una de les últimes propostes que ens fan els alumnes, que també es basa en una cullera, i és una curulla, ja que, com pots veure, si tu aquí poses alguna cosa i veus, et clavaràs el que ve a ser moltes agulles. I nois i noies, alumnes de disseny, això és tot, això és la nostra unitat temporal 3, la qual es basa en d'un objecte transformar-lo en que no tingui cap funcionalitat. Moltes gràcies per la seva atenció.